Cuines el dia que arribes a casa i no tens ganes de posar-te els fogons? A vegades no cuino res i me'n vaig al restaurant de costat de casa a menjar, perquè també tenim que anar als restaurants dels nostres amics, no? Pa amb tomàquet amb pernil m'encanta. Un mínim de cuina té que haver-hi. Dos ous cascats i una bona truita. Soc Oriol Castro i soc xef i propietari del restaurant Disfrutar i Compartir. Soc l'Eduard Chatró, que soc xef i propietari del restaurant Disfrutar i Compartir. I soc Mateu Casanyes, que juntament amb ells doncs soc xef i propietari del restaurant Disfrutar i també del Compartir. Què és el millor de ser el millor restaurant del món? Ja, jo crec que és aquest reconeixement que també ha rebut tot l'equip. I el pitjor? Pues jo crec que no té res pitjor, és una sort. Descriviu en una paraula què vau sentir quan va guanyar el 50 Best. Va ser un buit intern transformat en una il·lusió volcànica. Et demano dos plats del Disfrutar. Quins triaries? El panxino i la tetent de foie. Si ara tinguéssiu 20 anys menys i tornéssiu al principi de la vostra carrera, canviaríeu alguna cosa? No canviaríem res, el que passa que potser algun matís amb l'aprenentatge l'haguéssim fet diferent. A la cuina, vanguardisme o tradició? Les dues fusionades són el millor. Plat senzill que us agrada cuinar? Un bon arròs. Sí, un rostit. Jo em quedo amb un suquet. Quin és el plat quotidià que la gent subestima i que creieu que és difícil de cuinar? Tot el que tingui a veure amb la planxa, que també és un art. I un bon guisat. Bé, uns canelons, no? Són molt així denominador comú, però fer uns bons canelons doncs tenen la seva complicació.